Diario El País. Fueron a inyectar vacunas a una residencia para discapacitados. 20 minutos. Expedientan a 3 sanitarios del CatSalut por vacunar de la COVID a familiares suyos en un centro de discapacitados. La Vanguardia. Citaron a sus parientes fuera del centro de discapacitados. Sovint es refereixen a nosaltres com a discapacitats. I no ens agrada aquesta etiqueta. Ens estigmatitza. La Convenció de l'ONU recomana utilitzar l'expressió persones amb discapacitat. Parlar només de discapacitats és anul·lar-nos com a persones. I destacar només una condició. Perquè la discapacitat no és una malaltia, és una condició. Una més. I no és la més important. Com estàs comprovant, per opinar estem capacitats. I per fer ús dels nostres drets també. Recorda. Són persones amb discapacitat. O persones amb situació de discapacitat. Perquè molts cops l'entorn ens posa en situació de desavantatge. Un espai ben indicat. Textos en lectura fàcil. I diguicions correctes. O un tracte amb empatia. Fan que no ens trobem en situació d'inferioritat. No som nens. Ni més especials o menys que qualsevol altre. Per cert, qui no té una discapacitat és tan normal com jo. És molt fàcil. Som persones. Persones amb discapacitat. O persones en situació de discapacitat. Sisplau, sigues curós i precís amb el llenguatge.